Bueno, avui començarem un xiste que trobo que va bastar la pena de contarlo. Diu, chiste buenísimo. Un catalán estaba tranquilamente tomando un desayuno en la terraza de un bar de Barcelona, cuando un madrileño mascando chicle se sienta a su lado. El catalán le ignora, pero el madrileño, no muy contento con eso, trata de darle conversación preguntando: ¿Ustedes se comen todo el pan? Claro, contesta el catalán. Nosotros no, solo comemos la migaja de dentro del pan y la parte de afuera la ponemos en un container, la reciclamos, la transformamos en harina y la exportamos a Cataluña. El catalán escucha en silencio y el madrileño, mientras sigue mascando el chicle, insiste: ¿Y ustedes se comen la mermelada con el pan? Y le contesta que sí el catalán. Y el madrileño fa: nosotros no, nosotros en el desayuno comemos fruta fresca. La cáscara y las semillas las ponemos en otro container. Las reciclamos, las transformamos en mermelada y las exportamos a Cataluña. Llavors luego el catalán, un poco ya hasta los cojones, le pregunta: ¿y ustedes qué hacen con los condones después de usarlos? Y digo: con los preservativos, los tiramos a la basura, lógicamente, jaja. Y el catalán le dice: nosotros no, nosotros después de usarlos los ponemos en un contenedor, los reciclamos, los transformamos en chicles y los exportamos a Madrid. Bones, tercer vídeo en català. Avui comentarem, provaré cada vídeo un intro diferent i el que surto més bé serà el definitiu. Bueno, seguim. Mira, avui parlarem de la sort que hem tingut els catalans nascuts, 1990, potser del 2000 cap endavant. Per què? Us preguntareu. El per què de tot això és bàsicament que hem viscut en una temporada que feien unes sèries impressionants, però unes sèries impressionants. Us ho dic jo perquè l'he viscut, esta època, l'època d'or de les sèries en català. Això mateix va començar ja, a veure, ja havia començat fa temps amb tot el rotllo de Musculman, l'Arare, Bola de Drac també, i altres sèries, moltes altres sèries d'anime japonès. Però uns anys després, allà a principis del 2000, allò va ser ja l'anada d'olla completa de les sèries del cat. Però què ha passat, tio? És que hi penso, només pensar ja, eren unes sèries, tio, jo sí que eren sèries, tio, no que fan avui en dia, mira, tio, només per mencionar-les, aquí un munt de brillo, no? Només per mencionar-les us en menciono unes quantes que són les de... és que... Per exemple, podria començar per... n'hi ha més de les que em pensava, tu, n'hi ha un fotimer... A veure... les aniré dient... les aniré dient per ordre de llista d'abecedari, no? Perquè aquí n'hi ha un munt, però un munt, dios, n'hi ha més de les que recordo. Estàs tret d'una pàgina, si voleu quina pàgina és, ja... Número per comentaris i ja està. És que n'hi ha cada una, tio. N'hi ha cada una, per exemple, Blitz. Blitz quan l'han fet en català, saps? A veure, seguim, a veure, ja comencem la de Bobo, ja ves. Bola de Drac, el Z, el GT... ja ves, ho vam fer super poc temps. Capitán Harlock, era molt bona. Estic super... no les conec. Clam Club de Detectives, Comic Party. Conan, però el niño del futuro. ¿No era Detective Conan? Sí, ja ves, ve després. Corrector Yui, ja ves, me sona un munt. Correctora Yui, no? Algo així, tio. Correctora Yui, tio, no sé, me sona una bèstia. A veure què més tenim. Cowboy Bebop, ja ves. Ja ves, Cowboy Bebop, xaval, la feien... quan... a la bona època, tio. Ja sí, Detective Conan, uno de los grandes, xaval. Està emitint un munt de temps, Detective Conan. DNA 2! Ja ves, DNA 2, xaval, la van emetre molt poc temps, però flipes. Dios, que bona. Doraemon, clàssic també. Tomokun, això. Doctor Slump, ja ves, el nou i el vell, perquè després ho van treure en 3D. Primer la versió antiga, després la versió en 3D. I em sembla que en un capítol en 3D vaig veure que sortia el Son Goku, tio, imagina't. A veure, el rei Arturo. Los 12 reinos. Los 12 reinos, com me sona. Què era, tio? Quina sèrie era. Els 12
No me sona, tu. No, no em sona, no em sona. A veure, no em sona gens. Escola de Brujas, dios, me sembla que era... Buah, era molt porno, Era molt porno aquesta sèrie, t'ho juro, Són unes cochinades. Anda, que la que ve també, Furikuri, chaval. Buah, esta també, clasicazo, És una sèrie llarga, 6 capítols. 6 capítols, tio, que puta. Pensava que eren més. Furikuri, tio. Buah, han ficat una temporada i està bastant guai. La de Fly, buah, Fly. Sí, ja ves. Fruits Basket. Buah, me sona un munt. ¿De què és? Comedia dramática fantasía. Buah, Fushigi Yugi, chaval. Este sí que era bon, nen. Buah, me sembla que feien al migdia, no? Fushigi Yugi, tio, el joc misteriós. Dios, ja ves, que bona que era, tio. Mai vaig entendre cap on anaven, tio. Es veu que es dirigien a algo, tio. Suposo que com tota sèrie argumental té un objectiu, però és que... No sé, tio, mai vaig entendre, no me'n recordo. O potser me'n recordo. Sigamos. Get Backers, no em sona. Georgie, no em sona. Ninja Hattori, buah, Hattori el ninja, chaval. Ara me sembla que l'estan fent en castellà. Uf, vaya peso pesado, chaval. El puto Inuyasha, nen. Ja ves. Anda que no m'han fet durant anys lo d'Inuyasha, chaval. Ja ves. Uf, i això? Oh, ja ves, la lladra kamikaze, chaval. Buah, quina passada, tio. Vaya recuerdos, Buah, estic motivant un munt, però és que... Dios, ja ves. Buah, vaya recuerdos, ja ves, tio. Buah, ni me'n recordar esta sèrie, tu, que bèstia. Buah, Karekano. Què és Karekano? Karekano, vale. Ni idea, tu no he vist mai això, bueno. Buah, Keroro, ja ves, va fer una temporada i està bastant guai. Himagure Orange Road, buah, sèrie bastant mítica, vull dir, sèrie anime d'amor, així, de romance juvenil, per excel·lència. Per excel·lència, vull dir, això no hi ha consideració. Kiteretsu, buah, què era? Buah, Kiteretsu, què era? No sé. Ah, sí, tio, era... Buah, era... En teoria era el cosí del Lobita, saps? El Doraemon. Vull dir, van treure aquí una sèrie de la màniga, no? Vull dir, estaven els tios allà preparats. Buah, què podem fer? La nova sèrie. I vam pensar, buah, doncs fem la de... Buah, del cosí del Lobita, no? Vull dir... És comercial, ja te l'enganxa del Lobita i... Sí, vale. Pues aquesta tonteria devien portar a Catalunya. Que no sé si va ser així. No sé si va ser així. Saps? Però mai se sap en aquestes coses. Seguim... Buah, la llei de Weki! La llei de Weki, xaval, que era que cadascú tenia un poder, no? Me sembla. Dios, ja ves, quina passada, tio. Estava fent a les tardes, bastant tarda feien. La Rosa de Versalles. No em sona, però de res, Vull dir... Bueno, després, a veure... Love Hina, ya... Este sí que era... Buah, qué porno que era esta serie, tío. No es cochinades. Buah, la Doremi, chaval. Ya ves, tío. Buah, anda que no la feien poc a l'hora de berenar. Just a l'hora d'arribar a casa, foties de berenar allí, patapam, la Doremi. Buah, ya ves. Ya ves. Dios, qué bueno en esta serie, tío. Es una serie de chiquetes. Era la hostia, tío. Está guay la serie. Está muy guay. Sigamos. No sé si lo he mencionado, pero también al Kochikabe, tío, que era el Ryotsu, tío, aquel policía que la había en todos los talles superbosos. Maisoni Koku. ¿Qué es eso? Dios, me suena un mundo. Me suena a que también era bastante porno que este. Maisoni Koku. Buah. Bastante bueno. No sé, también fui unas series cochines, baby. Monster Manga. Buah, a ver si son... No sé, Monster. Potser la van fer poc temps o igual era... Va fer fa... Kinnikuman?
dels teus 10 escons crucials i els va respondre que no els aprovàveu. Els va respondre que els acords ara mutaven.